No, no lo sé. ¿Qué pasa? ¿Qué pasó el 14 de junio? Que és el Dia Mundial de Donar Sangre. El 14 de juny és el Dia Mundial del Donant de Sang. Un dia per celebrar i agrair. Agrair la labor de milers de persones. Persones anònimes que es dediquen a salvar vides. L'any passat, el Banc de Sang va aconseguir gairebé 40.000 donacions de sang. Per això avui vos volem donar les gràcies. Gràcies per la vostra solidaritat. Pel vostre temps. Per la vostra dedicació. Gràcies per la vostra bona voluntat. I per regalar un bocinat de vosaltres als altres. Gràcies a les vostres donacions de sang, avui molta gent somriu.